Doncs la veritat és que sí, des de diferents àmbits s'està apuntant, no? Com l'aposta pel sector de les energies renovables pot ser una de les sortides a la crisi des d'un punt de vista econòmic. I això és així bàsicament per diversos factors, no? D'una banda, el nombre de llocs de feina ha augmentat força en els darrers temps i també les noves instal·lacions. Pensem que, segons les últimes dades, Espanya ha augmentat un 67% la producció d'energia fotovoltaica respecte a l'any passat, la qual cosa és un augment enorme. Però és que l'any passat, el 2019, es va duplicar la producció respecte al 2018. A nivell de, per exemple, l'eòlica, també la progressió és lineal, és una progressió constant. Actualment, més o menys, estem parlant que a nivell mundial hi ha 11 milions i mig de llocs de feina lligats al sector de les energies renovables. D'aquests 11 milions i mig milió són llocs de feina nous de l'any passat. Es preveu que de cara al 2050, segons les previsions que fa l'Agència Internacional d'Energies Renovables, el nombre de llocs de feina hagi d'augmentar fins als 40 milions a nivell mundial per tal de complir amb els objectius contra el canvi climàtic. Per tant, des del punt de vista laboral i del punt de vista d'instal·lacions es veu, no, aquest creixement. Això ve motivat bàsicament per una reducció de costos molt important. Pensem que actualment els components que formen part d'una instal·lació fotovoltaica s'han reduït de preu un 80% respecte a fa 10 anys i un 40% pel que fan els components d'energia eòlica. Això el que permet és que les fonts d'energia renovables siguin competitives per elles mateixes respecte a les fonts d'energia tradicionals i, per tant, la seva competitivitat augmenta moltíssim. I després, per últim, hi ha una qüestió que és la necessitat d'apostar per un sistema energètic lliure d'emissions, un sistema energètic que es basi en energies verdes i, per tant, doncs, en aquest sentit, els objectius de les diferents administracions també van en aquesta línia. Bàsicament, per tant, el que estem veient és com transformar una necessitat en una oportunitat de millora per al medi ambient i també per la societat i per l'economia.